Doncs seguim, ja fa just els minuts que dèiem, són 2:15. La propera sessió el que volem una mica és explicar el que és el relat d'una galeria. És a dir, som conscients que les galeries en si mateixes, evidentment com a empreses, que ara explicàvem, hi ha darrere una realitat relativament complexa, però moltes vegades a les galeries els hi falta el que és la capacitat d'explicar-se com a projecte, d'explicar quin és el seu propi relat. Per aquesta sessió, que l'entenem molt més com un workshop, com un element de treball, hem convidat a la Meritxell Jordana, de Portal de Comunicació. La Meritxell és cap de l'àrea de consultoria de Portal, llicenciada en Publicitat i Relacions Públiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, té un postgrau en tècniques de màrqueting, compta amb més de 10 anys d'experiència en branding i comunicació de marques i és la persona que ens ajudarà a fer amb aquesta sessió més pràctica per entendre com s'han de comunicar les galeries. Gràcies, Meritxell. Moltes gràcies i benvinguts a tots a aquesta sessió que, com comentàvem, és una sessió bastant pràctica, amb la qual cosa el primer que us demanaré és que, sisplau, no em tingueu por i veniu cap endavant i us seguieu tots més o menys en grup perquè farem un parell de pràctiques que m'aniran molt bé que estigueu tots asseguts per aquí. Amb la qual cosa el primer de tot que us convido és que vingueu cap aquí. I ara, quan ens posi la presentació, que espero que serà en 10 segons, començarem amb aquesta sessió de com explicar un relat. Mentre es va posar la presentació, sí que faré una petita introducció. Jo he estat en aquesta primera sessió on hem escoltat aquests meravellosos relats, que no deixen de ser relats i storytelling de les dues galeries, tant per part de la Pepa com per part de l'Helena. I aleshores aquí bàsicament el que hem vist és com explicaven des de l'emoció també i com explicaven des d'aquesta vivència personal el relat de la galeria. Elles han viscut des que eren petites, amb dues visions que eren molt diferents. I avui l'objectiu que em vull marcar a través d'aquest taller bàsicament és això. És cert que no tothom tenim potser un tipus de galeries com les que hem pogut veure al principi de tot i segurament cadascú viu la seva galeria d'una manera diferent, però tothom tenim una història, tenim unes anècdotes i tenim algun tipus de vincle emocional que ens estan fent connectar-nos a aquesta galeria de la qual hi formem part a través de diferents rols. I avui l'objectiu és treure aquestes anècdotes i aquestes experiències. Per què volem treure aquestes anècdotes i aquestes experiències? Bàsicament perquè quan parlem de comunicació, avui parlarem de l'storytelling, però no deixa de ser una eina molt pràctica que ens serveix comunicar-nos amb els nostres públics. I quan parlo de públics em refereixo molt ampli, no només és el nostre públic, els col·leccionistes, també parlo d'artistes, també parlo d'unes altres galeries que ens estan veient, que ens estan observant, amb la qual cosa és important establir aquests vincles per poder-nos comunicar amb aquesta comunitat que forma part al final d'aquestes galeries. I com deia, la comunicació és molt, molt important. Després d'aquesta introducció, que ja tenim la presentació, primer, abans de parlar de l'storytelling, que com us deia és una d'aquestes eines que podem utilitzar per poder explicar el nostre relat, m'agradaria assentar les bases una mica de quan estem parlant de comunicació en què ens estem referint. Al final la comunicació, clar, jo vinc d'una agència de comunicació amb la qual cosa em costa molt poc dir que tot és comunicació, però és que és així. O sigui, en aquesta vida absolutament tot és comunicació, amb la qual cosa moltes vegades, i ara ja em fico dins del món de les galeries, estem molt obsessionats en a veure com està la nostra pàgina web, a veure com està el nostre Facebook, a veure com interactuem a través dels canals diguéssim més tradicionals i evidentment això és un element important, però hem de ser molt conscients que en qualsevol moment estem comunicant i estem representant a la nostra galeria. I lògicament m'estic referint al nostre context més professional. És a dir, inclús avui que esteu aquí, segurament en algun moment parlareu entre vosaltres, si no ho heu fet ja, durant la pausa, i us preguntaran qui sou, on treballeu, què és el que esteu fent. Qualsevol oportunitat és una bona oportunitat per poder transmetre quina és aquesta marca de la nostra galeria i qui som nosaltres dins d'aquesta galeria i què és el que estem representant. Per això m'atreveixo a dir que tot en aquesta vida és comunicació i no hem de desperdiciar cap tipus
tipus d'oportunitat per poder-nos comunicar i poder connectar. I què és allò? Imagineu-vos que us pregunten a què us dediqueu vosaltres i teniu un minut. Dins del món de la comunicació, no sé si n'heu sentit parlar de l'elevator pitch, que és aquella típica situació que està molt de moda entre les startups i de més, que tu estàs dins d'un ascensor i algú et pregunta, escolta, i tu a què et dediques? De què va el teu negoci? I tens un minut per poder-ho explicar. Doncs aquesta és la millor representació potser de com poder condensar en molt poc temps què és allò que nosaltres volem transmetre veritablement a través de la comunicació. Quan parlem de comunicació, més enllà que tot sigui comunicació, es tracta d'una batalla de percepcions. La realitat no existeix. Allò que realment és real és el que la teva audiència està percebent sobre tu. És a dir, tu pots estar molt segur de dir, ostres, la meva línia de la meva galeria és aquesta, jo sóc molt trencador, molt trencadora, o doncs jo sóc més clàssic, o jo em posiciono d'aquesta manera, però no acaba d'arribar, no entenc per què, perquè és una cosa que és molt trencadora i jo, la veritat és que ningú fa res com ho estic fent jo. Per què no arriba? Per què no connecto? Doncs si no arriba potser és perquè no ho estàs comunicant de la millor manera possible. És a dir, tu pots fer-ho molt bé, però si no tens la capacitat de transmetre o d'arribar al teu públic et quedes una mica en un punt entremig. Amb la qual cosa és important no només fer-ho bé, sinó també poder-ho transmetre per poder connectar emocionalment. És important també saber com ens veuen, i això està molt vinculat amb aquesta batalla de percepcions que jo deia, és a dir, tu pots tenir molt clar quin és el teu posicionament, quina és la teva línia, etc., però després també saber quina és la percepció que tu estàs generant i com t'estan veient, i si és allò, si existeix un gap o si existeix algun tipus de separació entre allò que tu estàs transmetent i allò que la gent està percebent de tu. Amb la qual cosa també és molt important el poder preguntar i saber, escolta, jo estic fent aquest tipus de línia o ara tinc aquest esdeveniment que faré per poder trencar les barreres potser entre els artistes i els col·leccionistes, com ho veus, etc. Moltes vegades donem per suposades moltes coses, però no ens atrevim a preguntar, quan això realment és una eina que tenim tots en el nostre dia a dia i que ens permet poder establir aquesta connexió i poder unir potser aquesta separació que a vegades tenim amb els nostres públics. Amb la qual cosa és important preguntar i saber com ens veuen per veure si realment la imatge que nosaltres creiem que estem projectant és aquella que coincideix amb la imatge que realment estan tenint de nosaltres. Amb la qual cosa us convido a poder preguntar. Aquesta diapo que s'ha desfet, però en realitat a la primera posa informar, formar, entretenir. Jo sempre parlo de les 3 funcions de la comunicació, que ja sé que són molt bàsiques, però a vegades se'ns obliden. La primera i la més important de totes és informar, però aquesta ja totes la tenim, és a dir, jo pel simple fet de dir-te alguna cosa ja t'estic informant. Aquesta és la primera, però realment no és la més important. Aquesta és la típica situació que tu dius, ostres, he comunicat 1 milió de vegades que jo estic fent això d'aquesta manera diferent, ho he dit en molts àmbits, però la gent no li acaba d'arribar. És el típic, jo ja t'ho he dit, ja t'he informat. Això és important, però és el primer pas, hem d'anar una miqueta més enllà. I sobretot en el sector on estem hem d'intentar complir amb els 2 altres elements que també són part important de les funcions de la comunicació. El segon és formar, és a dir, tothom, i més al nostre àmbit, vol conèixer coses noves. Vol saber què és allò que està passant i nosaltres, pel nostre coneixement, per la nostra trajectòria, pel sector on estem, etc., tenim moltes coses noves a dir i la gent està molt oberta a sentir coses noves, amb la qual cosa també hem d'intentar aquesta segona premissa o funció de la comunicació, que és la de formar. I la tercera i la més important de totes és la d'entretenir, i entretenir en un sentit molt ampli. Entretenir, per exemple, en un fòrum com el que tenim ara mateix, on hi ha una conferència, un taller, etc. Estem jugant constantment amb aquesta escolta intermitent per part de la gent en aquest món en el que vivim, que tothom estem superhiperconnectats al mòbil, no deixem de mirar-lo, etc. Tenim un repte molt important que és com podem entretenir la gent, però no només això, sinó que tenim molts inputs i molts elements que estan atraient la nostra atenció a través dels mitjans de comunicació, a través de les xarxes socials, la gent rep molts impactes, amb la qual cosa és important poder diferenciar-nos d'alguna manera i l'entreteniment és una de les funcions que es pot ajudar per poder poder entrar a la gent d'una manera que sigui diferent. Per poder entretenir existeixen moltes eines, com deia. La més important, primer, és centrar-nos en el missatge, en què és allò que volem transmetre. L'entreteniment forma part de la manera com ho hem de fer, i ara ho veurem a través de l'storytelling, però abans de parlar d'aquesta eina de donar-li format per poder entretenir, és important saber què és allò que som nosaltres, què és el que ens defineix, quin és el nostre missatge, què és el que volem transmetre.
Quan parlem de missatge, és important que el primer de tot siguem capaços de saber quina és la nostra proposta de valor, què és allò que ens diferencia, què és allò que nosaltres podem oferir que la resta de persones, de la resta de galeries, ara estic parlant dintre del sector, no pugui oferir. No? Amb la qual cosa aquesta és la primera pregunta que ens hem de fer. Val? Què és allò que jo puc oferir que unes altres galeries, unes altres persones no puguin oferir? Quan parlem d'aquesta proposta de valor, a mi m'agrada parlar molt d'un model, no sé si coneixeu el Simon Sinek. El Simon Sinek és un empresari que ha fet diverses TED Talks, ara sobretot és conegut perquè va fer una molt revolucionària sobre el públic millennial, que no sé si el públic millennial també és un temazo dintre del vostre sector, però en general és un gran temazo. Però la primera que va fer, per la qual es va fer famós, és pel Golden Circle. Ell el que deia és que normalment els empresaris, i això es pot traslladar a qualsevol sector, quan parla del seu negoci o quan parla de la seva empresa, comença a parlar normalment del què és el que ofereixo. Vale? Per exemple, una típica empresa de cotxes, doncs, la primera pregunta a la que acostuma a respondre seria, jo què faig? No? Doncs jo el que faig és vendre cotxes, fabrico cotxes. Vale. Com ho faig? Doncs ho faig a través de la tecnologia alemana i el disseny italià. I per què ho faig? Doncs ho faig perquè la gent es pugui moure i jo per guanyar pasta, no? Al cap i a la fi, al final és això. Si fem justament el plantejament al revés, és a dir, començar a parlar del per què faig el que faig, realment és quan estàs donant-li una volta a aquesta proposta de valor. No? I dintre del vostre negoci crec que és molt més fàcil i més natural, també pel que he pogut escoltar, el poder parlar per què fas el que fas. És a dir, normalment hi ha una vocació o algun tipus de relació més això, no? Amb un vincle més emocional o sentimental, si em permeteu. No? Amb la qual cosa és molt més fàcil poder parlar des d'aquest per què. Per què estic fent el que estic fent. Aquí el Simon Sinek, l'exemple que posava és el de l'Steve Jobs. No? L'Steve Jobs el que feia justament és aquest plantejament al revés, en el que deia per què faig el que faig, no? Referint-se a la seva empresa Apple i tots els dispositius que té, i ell realment el que es proposava era poder canviar la relació d'estatus amb les persones i la tecnologia, i anar a un model molt més intuïtiu i molt més, més natural, no? A l'hora de relacionar-se amb aquesta tecnologia que a vegades a algunes persones els hi pugui fer por. No? Com ho faig? Doncs ho faig a través d'aquesta, com us deia, tecnologia intuïtiva, no? Que es pot percebre fàcilment com funciona sense ser un expert en la matèria. I què és el que faig? Doncs això és el de menys. O sigui, avui faig iPads, un altre dia faig iPhones, inclús les botigues formen part del meu producte, no? Perquè en tots els productes i tot allò que estic fent, en realitat el que impera o allò que és important és aquesta relació o aquesta democratització entre la tecnologia i les persones. Val? La qual cosa us convido a fer aquest plantejament de parlar des del per què i parlar més des de les emocions. I això ens porta a respondre a aquesta pregunta que és molt rellevant. No? Per què estic aquí? No? Per què estic a la Terra, en realitat? Quin és el meu propòsit? Doncs us convido a començar a parlar d'això. Un altre element que és molt important per parlar del nostre propòsit, per parlar de per què estem aquí, també és saber a qui ens dirigim. No? Al cap i a la fi sí que és veritat que nosaltres podem tenir molt clar què és allò que volem o per què estem fent el que estem fent, però al cap i a la fi nosaltres ens devem bàsicament a un públic, no? I com us deia, un públic molt ampli. Amb la qual cosa també hem d'intentar veure com podem connectar la nostra essència o allò que nosaltres volem transmetre amb allò que la gent vol percebre, no? El que seria el nostre target, el que es diu en termes marketingians, el nostre públic objectiu, al final el nostre client. Val? I avui és el primer exercici que us convido a fer, a saber com és el vostre client, perquè això determinarà com podem treballar també el nostre relat, no? I com podem connectar com som nosaltres amb allò com són els nostres clients. Aquí he posat alguns elements, no? Que pot ser un client que sigui molt informat, és a dir, que conegui molt del tema d'art, que sigui molt expert, que sigui un col·leccionista, que sigui més escèptic, no? I a vegades quan canvieu i feu algun canvi en la vostra línia que es mostri una mica escèptic perquè sigui més clàssic, possiblement, pot ser més jove, pot ser més infidel en el sentit que ara vaig aquí, ara vaig a un altre lloc, ara compro online o el que sigui, pot ser prescriptor en el sentit que us pugui ajudar també a fer d'altaveu, no? de la vostra galeria, i després per una altra banda digital, que també he vist que ara dintre de les galeries estem anant més cap a aquest model, no? Amb la qual cosa és important poder-ho saber. Per fer aquest exercici tinc una capsa de mistos. Jo el que faré ara és que aniré de manera aleatòria, és a dir, en funció de si veig que quan em mireu teniu por o esteu fugint la vista o el que sigui, possiblement sereu els candidats. O canvio el criteri, vull dir, ja ho anirem veient.
Jo aniré de manera aleatòria i us demanaré que, sisplau, feu una breu descripció de qui sou, quina és la línia de la vostra galeria i com és el vostre públic. Per poder escurçar una mica, ja que estem dintre del taller de comunicació, i en comunicació hem d'anar directes al gra, o sigui, els preliminars en comunicació no funcionen, ho farem a través de la tècnica del misto. Bàsicament us faré que quan comenceu a parlar encengueu un misto que normalment dura uns 20-30 segons i que resumiu en el temps que es consumeix aquest misto això que us estic demanant. La qual cosa jo em passejaré, aniré a buscar la meva primera víctima, que serà aquest noi d'aquí, que s'aixecarà. L'he d'encendre, no? L'has d'encendre, sí. I començo a parlar. I comences a parlar. Bona, el meu nom... Sí, bueno, mira, espera, va. Comencem. Primer et presentes, tens raó, primer et presentes i ja quan comencis a parlar ja anem directes. Bueno, el meu nom és Nacho Alonso i sóc un dels fundadors d'un projecte que es diu Movimiento Aparte i ara encenc el mixto, no? I ho explico. I bàsicament el que fem és ajudar artistes emergents a trobar visibilitat i a noves alternatives per vendre la seva obra i una de les coses que fem són formacions i consultories i les altres organitzem exposicions en espais alternatius. Molt bé, moltes gràcies, Nacho. Doncs anem a una altra persona. A veure, ara em mouré per aquí darrere i aniré a aquesta noia d'aquí. Ho sabies? Bueno. Sí, yo te... Vale, preséntate primero. Voy a hablar en castellano, si me perdonáis. Vale, me llamo Isabel, soy italiana y me acabo de mudar a Barcelona. Vale, voy a empezar a trabajar en una galería aquí en enero, pero os voy a contar brevemente mi experiencia previa. Trabajé en Londres en una galería de arte contemporánea a lo largo de 5 años y después me mudé a Miami, trabajé en una casa de subastas 1 año y medio y ya se quemó. Cuidado, bueno, va, 5 segundos más. Bueno, Nos pues has dejado aquí con las ganas. bueno, pues sí, lo típico, estoy interesada aquí pues sabiendo por mantenerme al día y la escena de galerías aquí en Barcelona y a ver cómo va la situación cara sobre todo al año que viene con todo lo que está pasando ahora mismo a nivel político. Muchas gracias, sí, es un relato aparte el tema político, o una serie de Netflix yo creo que podríamos hacer. Voy a ir para allí. Vamos a hacer 2 personas más que se puedan presentar. No vamos a poder hacerlo con todos, pero bueno, entiendo que luego podréis hablar un poquito entre vosotros y haremos ejercicios. Voy a ir a ti, a ti, sí. Vinga, seguim. Buenos días a todos, mi nombre es Virginia Mijes, soy fundadora de Backconnect. Backconnect es una galería de arte online y nuestra misión y propósito es promocionar y posicionar artistas emergentes en el mundo del arte, conectando un colectivo de público objetivo nuevo en un ámbito de Internet y con un perfil que en estos momentos está evolucionando y está por llegar. Muy bien, ha sido muy rápida, ¿eh? Muchas gracias. Nada, tíralo aquí, en el vaso, sí. Vale, vamos a ir por aquí ahora, que veo estás... A ti. Jo ja ho he dit, quan veig que fugiu ja... Primer presenta't. Cecília Lobel, directora de la Galeria L&B, que aviat canviarà de nom al gener i es dirà Lobel Sundqvist, que són els meus cognoms. Vale, voy. La Galeria L&B és una galeria nova, té 2 anys i mig, i tenim artistes nacionals i internacionals. I és una young gallery que està en procés de creixement i comencem a anar a fires ara mateix i estem en aquest procés d'anar cap a fora. Moltes gràcies. Si em tornes als mistos, ja, perfecte. Algú més vol parlar, vol dir alguna cosa més? Algú es vol presentar i aprofitar aquest moment que té per explicar... No?
deixem aquí, va, seré bona. Val. Doncs continuem. Ara ja hem vist una mica per on diversos perfils de les persones que estan aquí, quin és el negoci, hi havia aquí un repte de la internacionalització, hi havia aquí una persona amb un tema més de plataformes online, etc. Vull dir que tenim diversos elements. Anem a passar al storytelling ara. Quan parlem de l'storytelling, com us deia, és una de les eines que tenim actualment, s'utilitza en molts camps per poder connectar emocionalment amb les audiències. Quan parlem de storytelling, que és una paraula, hi ha gent que parla de storytelling, hi ha gent que parla de relat, realment quan estem parlant de storytelling no deixen de ser les històries que tothom hem sentit des que érem petits. És a dir, que poden adoptar des de la forma d'un conte, evidentment, vull dir, això també és un storytelling, o poden adoptar diverses altres formes, però al final no deixa de ser una manera emocional a través d'elements o d'un imaginari col·lectiu que tots més o menys hi connectem. Normalment quan parlem de l'storytelling acostumem a recórrer a històries que són molt universals sobre temàtiques també molt universals que ens toquen, des de l'amor, mort amb T, l'amor, que és més agradable, sempre hi ha algun tipus de tensió, vull dir que sempre juguen amb uns elements que tots tenim i tots coneixem, amb la qual cosa és molt fàcil el poder connectar. Jo per això el que comento és que les històries provoquen aquesta connexió i que inclús també biològicament està demostrat que provoquen canvis químics en el cervell. Quan tu estàs explicant una història, no sé si sabeu que existeix la part dreta i la part esquerra del cervell, la part dreta està molt més vinculada amb tot el que té a veure amb les soft skills que s'anomenen, amb la part més emocional, amb la imaginació, amb la creativitat, etc. I la part, l'altra és la més racional. Normalment estem acostumats a treballar en un àmbit molt més racional i a donar elements i dades molt més científiques, més bàsiques, per poder apel·lar més a la raó. En canvi, i més amb el sector en el que estem, és molt més fàcil o surt molt més parlar des d'una part més emocional, amb la qual cosa l'storytelling és una eina que podeu utilitzar per poder despertar encara més aquesta part emocional que ens connecta molt més a les persones. Com us deia, genera inclús aquesta producció de dopamina, que el que fa és que hi hagi més cooperació i més empatia entre les persones. I de fet, la distància que hi ha més curta entre les persones és una història. En el moment en què tu comences a parlar, com abans ha fet per exemple la Pepa, ha començat a parlar de la història de la seva galeria, de que va néixer l'any 73, etc. I ha començat a posar elements personals de manera inevitable, a part que crec que ets una molt bona comunicadora, de manera inevitable jo crec que ha connectat amb nosaltres i hem volgut escoltar molt més. Bàsicament es tracta d'això, explicar-ho, has explicat cronològicament però a través de la teva vinculació molt més personal, amb la qual cosa estàs connectant amb nosaltres d'alguna manera. Com us deia, quan estem parlant de l'storytelling estem anant sobretot a històries que són universals, històries universals que normalment apel·len o interessen a la persona que ens està escoltant, amb la qual cosa es tracta d'explicar el relat de la nostra galeria però tenim molt present també a qui ens estem adreçant i que realment els hi pugui interessar, amb la qual cosa no es tracta només de nosaltres sinó de també a la persona o a les persones a la que els hi estem transmetent. Quan estem explicant també un storytelling, com us deia, és una de les eines que es permet entretenir. Quan estava parlant d'aquelles 3 funcions de la comunicació, deia la primera formar, la primera informar, la segona formar, la tercera i més important entretenir. Per poder entretenir tenim aquest element que és important a l'storytelling. I el Benjamin Franklin ho deia millor que jo i deia, tell me and I forget, és a dir, m'informes i jo me voy a olvidar, ensenya'm i ho recordaré, involucra'm i aprendré. Amb la qual cosa ens pot ajudar moltíssim en aquest sentit. Com us deia, anem a compartir una història en els següents minuts, alguns consells abans de començar a treballar-lo a nosaltres per grups, per l'storytelling. El primer i el més important de tots és conèixer el teu propòsit, és el que dèiem, conèixer el teu per què. El per què jo estic aquí avui. Quan dic avui aquí no em refereixo literalment aquí avui, ja m'enteneu, al món o amb allò que estic fent. És important conèixer la nostra audiència, perquè us deia, perquè hem de connectar, escollir quina és aquella temàtica universal, és a dir, què és allò que dintre del nostre sector és una història comuna i que nosaltres podem utilitzar per poder connectar d'alguna manera. És important també crear una estructura del guió, que després treballarem més en aquesta estructura del guió, generar una tensió, és a dir, sempre és important quan estem explicant una història que hi hagi algun tipus de complicació.
Si no hi ha una complicació i tot és fàcil i no generes aquesta tensió, doncs evidentment costa més que la gent pugui seguir el fil de la història. Amb la qual cosa també és important saber quina és aquella tensió o aquell punt d'inflexió en el que en algun moment ha provocat aquest abans i aquest després. Després fer-ho teu, explicar-ho des d'una història que sigui teva. És a dir, tu pots explicar la història d'algú altre, però si ho fas teu o expliques la història d'un altre però te la fas teva, doncs sempre connectaràs molt més, perquè com us deia té un component molt emocional. El fer-ho breu, que d'aquí també que haguem fet aquest exercici del misto, que sou molt temeraris, que jo veia que us estàveu cremant i que estàveu allà continuant, per cert, i després aquest cridar a l'acció, és a dir, al final l'storytelling ho fas per algun objectiu, amb la qual cosa més enllà de connectar és important que deixis clar i que facis explícit què és allò que vols aconseguir amb aquell storytelling. Amb la qual cosa aquest call to action o el cridar a l'acció és important. Quan parlem de l'storytelling d'una galeria, aquí he posat alguns elements que ens podrien servir per poder començar amb el nostre storytelling. Primer, si és una galeria que té molts anys, doncs la història de la galeria lògicament és important i encara que es faci poc, doncs també tindrà una mínima història o un naixement en algun moment. Quina és la nostra missió o raó de ser? És a dir, doncs el nostre objectiu amb aquesta galeria o la línia que volem perseguir és aquesta. També és important un fil conductor que hi hagi perquè pugui lligar tots els elements d'aquest storytelling. Aquest imaginari col·lectiu, perdoneu que s'ha mogut tot perquè no sé quin format tenim aquí, però estava tot ben separat. Ja us ho llegeixo jo. L'imaginari col·lectiu que té a veure amb aquests elements que tots compartim dintre del nostre sector. Aquí ja han sortit algunes coses de manera espontània, que heu dit estem en un moment que és problemàtic o és un negoci que és diferent als altres o potser vaig haver de fer dues línies de galeria diferents perquè una era més trencadora i l'altra era més clàssica. Vull dir, hi ha certs elements que formen part del nostre dia a dia i del nostre imaginari que potser no l'hem explicitat d'aquesta manera però que segurament tothom ho viviu o són històries que a tots us sonen, amb la qual cosa és important. Quines són les històries o anècdotes que heu viscut en relació a això i també els sentiments de les persones que estiguin involucrades. L'storytelling ens pot ajudar, ja per resumir una miqueta, a inspirar, a poder provocar el canvi i no només provocar el canvi sinó també inclús en moments de canvi. Abans sentíem amb l'Helena també que ara estàvem en un punt d'inflexió de canvi, doncs el relat és important també per poder explicar el perquè d'aquest canvi, més enllà de perquè els temps han canviat, per què estem fent aquest canvi. Ens ajuda a crear comunitat, a transformar, a intercanviar experiències i també a apropar el canvi a la fi l'art als nostres diferents públics. Per poder treballar l'storytelling us convidaré a fer-ho a través d'una estructura, que és l'estructura, un model que existeix d'un expert en neuromàrqueting, que ell té diferents elements dintre de qualsevol història. Ara veurem quins són aquests elements, que aquí estan resumits, el tema principal, l'imaginari col·lectiu, els punts d'ancoratge, l'estructura. No treballarem en tots, però sí treballarem en uns quants. La qual cosa aquí, el que us deia, important saber quin és el tema principal del nostre sector, en aquest cas no serà la vida o la muerte, seran uns altres elements, però poder identificar què és allò que forma part del nostre dia a dia o de la nostra trajectòria, quines són aquelles històries que tothom coneixem i que formen part del nostre imaginari col·lectiu, també és important el poder-les identificar, quins són aquells moments de la nostra història dintre de la nostra galeria que fan de punts d'ancoratge i que marquen punts diferents d'inflexió, quina seria aquesta estructura, la podeu explicar de manera cronològica, la podeu explicar des de davant cap endarrere o de darrere cap endavant, amb la qual cosa també és important saber l'estructura, quin és l'heroi de la nostra història, sempre tenim un heroi, són els artistes, són les obres d'art, són el públic, som nosaltres, és el nostre pare que ens va donar, del qual hem heretat la galeria o potser és internet, perquè ara l'heroi és internet, vull dir, hi ha moltes històries diferents. Igual que hi ha un heroi, també hi ha un antiheroi, és a dir, que moltes vegades l'heroi té una determinació molt important o l'heroïna per poder aconseguir un objectiu, però sempre hi ha algú que es posa pel seu camí. Per sort sempre tenim un ajudant, també tenim algunes barreres que no ens permeten poder arribar a aquell final, quins recursos tenim, ornaments i quin és el final feliç, perquè estem fent un storytelling americà o francès, si no ens tallaríem les venes, quin és el final feliç que volem aconseguir. Per poder-ho veure, mirarem un vídeo d'una empresa que es diu KLM, que tots coneixereu, que és una companyia
ara ens posaran el vídeo, que és una companyia aèria que va fer un vídeo on explicava molt bé tots aquests elements que us acabo de dir del relat, de l'heroi, l'antiheroi, ho explicava molt bé. És un vídeo que està en holandès amb subtítols en anglès, però no us preocupeu perquè és que s'entén perfectament. Són 2 minutets que els veurem ara quan el Sergi ens posi i ens entri el vídeo. No sé què passa. Sergi? No sé. Bueno, suposo que ara es posarà. Us explico una mica el vídeo de mentre, ja sé que no és el mateix que veure'l, però bueno, mentre que el posa. Bàsicament van fer un vídeo per un servei que ells tenen de Lost and Found, que són dels objectes que perden. Aleshores es van crear un personatge, que és un gos, que representa la companyia en realitat, que el que va fent és, quan algú es deixa alguna cosa a l'avió, doncs el podrem posar el vídeo? No, però que el posi, el tens independent, el vídeo. Sí, no passa res, que el posi a part del PowerPoint, cap problema. Doncs aquest gos el que fa bàsicament és trobar aquests objectes perduts amb l'ajuda de la tripulació també i els hi torna a les persones. I això, explicat així de malament, té un component molt més emocional que ara veurem. Persoonlijk vind ik hem gewoon een aanwinst voor het bedrijf. En hij kan ook echt iets wat niemand anders kan. Ons primaire doel is om gevonden voorwerpen zo snel mogelijk terug te brengen naar de eigenaar. We houden daarvoor social media in de gaten en de crew die na elke vlucht het vliegtuig checkt. Ik vind het ook wel heel erg leuk dat we natuurlijk een beetje hulp daarbij krijgen. Trainen op spierkracht, uithoudingsvermogen en socialiseren. Ja, en als je die reacties ziet, dan is dat eigenlijk wel heel mooi. Hij komt regelmatig langs, maar ja, ik moet ook eerlijk bekennen, ik verwen hem ook wel. Mind your step. Mind your step. Ja podem tornar a posar la presentació. Us volia mostrar aquest vídeo bàsicament perquè tenia tots els elements que us deia que ha de tenir tota història, amb el tema de l'heroi i l'antiheroi. En aquest cas, l'heroi, per exemple, seria el gos que realment està representant a KLM, que és la companyia. Després, per una altra banda, l'imaginari col·lectiu, que té a veure amb tot el món de l'aeroport i tot el que això implica, el món de l'aeroport, de ser els retards, de ser arriba, de no arriba, de trobar-te amb els teus familiars, etc. I ara m'han posat... Perdona, em pots posar la diapositiva que posa qui és l'imaginari col·lectiu per no haver de passar jo tot? Aleshores això, l'imaginari col·lectiu. L'antiheroi en aquest cas seria per exemple el temps. Al final el temps està jugant en contra del gos al cap i a la fi perquè pugui trobar l'objecte perdut. Després els recursos o els ajudants que té el gos perquè pugui arribar a su cometido, bàsicament serien la tripulació que els està ajudant perquè puguin trobar els objectes perduts i puguin arribar directament a allò que poden arribar. Espera, és que m'està movent tot. Perdoneu, jo estic molt acostumada als inconvenients de les presentacions, però avui, entre que és dilluns i estem al matí, m'està costant una mica més, però bueno, ja anem. Doncs com us deia, després també tenim el final feliç, que bàsicament és que puguin trobar els objectes i que els pugui tornar a les famílies. El que us convido ara bàsicament és que vosaltres pugueu treballar amb el vostre storytelling
perquè les galeries també tenen les seves històries, els seus storytellings, i la pregunta que us plantejo per poder treballar en els 10-15 minuts que tenim ara és si t'has preguntat mai quines són les històries que expliquen la teva galeria. Per poder-ho fer us demanaré que us poseu en grups. Ara mateix, si no vaig errada, sou unes 15 persones aproximadament, amb la qual cosa us demanaria que feu 4 grups, si voleu per proximitat, que us seieu tots els que esteu en aquesta banda d'aquí. Aquí possiblement tindríem vosaltres, per exemple, aquí podríem fer un altre grup, aquí podríem fer un altre grup i aquí un altre grup. Si us podeu seure més o menys per grups, i jo el que faré és que us donaré a cada grup, mentre us aneu seient junts, una fitxa en la que bàsicament heu de posar quins serien els elements que composen aquest storytelling. Ja sé que cadascú segurament tindreu un origen o una línia que sigui diferent, però intenteu buscar quins són aquells elements comuns. Quin és l'imaginari col·lectiu, quin és l'heroi de la vostra història, quin és l'antiheroi, quin és l'ajudant de l'heroi, quins són els recursos amb els que compteu per poder aconseguir el vostre final feliç, les barreres amb les que us trobeu i el final feliç que aquí no està posat. I teniu 10 minutets per parlar-ho entre vosaltres, 5-10 minutets i després ho compartirem. Sí? Està clar l'exercici? Teniu preguntes, dubtes? Entre tots, una història entre els 4, sí. No, ja està, ja l'he fet jo. Sí.
Portem 4 minuts, us deixaré 4 més. Vull dir que està bé que us conegueu entre vosaltres, però vamos al lío, eh? Ara només ens hem de centrar en els arquetips de la història, no és explicar la història. Després tindrem un moment reservat per explicar-ho. Ho dic perquè anem ràpid, perquè si no, no acabarem. Dos minuts. Ho teniu? Ho teniu per aquí? Sí? Vale. Per aquí ho teniu? Sí? Vale. I per aquí ho teniu també? Escolliu un perquè avui es tracta de posar en pràctica un, que després evidentment si... Bueno, a no ser que us vulgueu separar en dos grups, també perquè com som molts, podríeu fer si vulgueu. Sí? Vale. Doncs vinga, va, comencem per aquí, ja que estic aquí. Aleshores, que hi hagi una persona que faci de portaveu del grup i que només enumeri o anunciï quins són els arquetips de la seva història. S'aixeca, la resta escoltem. Està per aquí el portaveu? Sí. Hola, bon dia. Soc Marta Pi, de la Galeria Agora 3 a Sitges. Hem fet una mica de resum. I en el meu cas és una galeria de molt de 40 i pico d'anys i jo estic col·laborant amb el meu germà i la meva mare per fer una mica el traspàs de la galeria. Aleshores, per fer la història, l'imaginari col·lectiu, en el nostre cas seria... Bueno, no m'ha quedat molt clar de l'imaginari col·lectiu. És l'exemple de l'aeroport, l'imaginari col·lectiu és l'imaginari que forma part del vostre sector. Sí. Bueno, el segon punt, l'heroi, en el meu cas seria la galerista, en aquest cas la meva mare, que porta 40 anys
al capdavant d'una galeria d'art que avui en dia ja són molts anys, és molt difícil, una tarea molt difícil. Els obstacles, l'antiheroi, potser seria la localització, que avui en dia Sitges és molt estacional i és uns mesos molt forts d'estiu, però el resta de l'any costa una mica que t'arribin els clients. L'ajudant de l'heroi seria una mica nosaltres, com a fills, els ajudants a donar un canvi a la galeria i a continuar-la. Les barreres serien potser físiques, tindre una porta física d'entrada que té que estar oberta tot el dia perquè en el nostre cas no és així. I una mica, una altra barrera és, com ha sortit abans, que la informació que vas penjant a la web, al Facebook i tal, arribi a calar la gent i li interessi perquè arribi al teu establiment. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ara tenim els components del primer relat. Anem al segon relat. Anem molt ràpid dient aquests arquetips i després ja us dic que ho elaborarem una miqueta més. Anem aquí. Portaveu d'aquest grup? Aixeca't, Laura. Bon dia. Bé, l'imaginari col·lectiu nosaltres hem escollit el món de l'art, ja sigui local, nacional, internacional. L'heroi també, la figura o la galerista, llavors d'antiheroi en teníem uns quants. La crisi, la situació política, la saturació d'informació, sobretot multimèdia que tenim a dia d'avui, la manca de cultura i també una economia poc fluida. L'ajudant de l'heroi seria l'equip de la galeria, també les institucions públiques o privades. Després, com a recursos, tenim els propis del galerista o de la galeria en si, les noves tecnologies, els coneixements, carisma personal, els contactes, la formació, entusiasme, criteri i visió. I de barreres tenim econòmiques, lingüístiques, la competència que pugui tenir la nostra galeria i també contactes. Moltes gràcies. Anem al tercer grup, a veure quins arquetips té la seva història. Tu un altre cop. Bueno, nosotros lo que hemos hecho ha sido, a partir de todo de las actividades que tiene cada uno de los integrantes del grupo, ha sido crear una historia que nos permita hacer ese storytelling, ¿no? Entonces, nosotros nos hemos imaginado un colectivo que en este caso sería un colectivo interesado y dirigido a lo que es un arte contemporáneo, un arte urbano, y hemos mezclado también esa parte que incluso hoy ha salido, ¿no? En la parte que estamos hablando de nuevas generaciones y en la parte de esa generación Z, esa generación también que empuja a nivel de millennials, ¿no? Que también está involucrada en todo lo que es este aspecto de recorrido en el mundo del arte, ¿no? Como héroe, ¿no? Nos hemos focalizado, nos hemos puesto como punto de mira lo que es el artista en sí, teniendo también ese perfil y entendiendo ese perfil de artista como un artista joven, innovador, y en este caso pues también está defendiendo esa parte de arte contemporáneo y arte urbano, ¿no? En la parte de antihéroe hemos destacado sobre todo pues la parte de involucración de incultura, ¿no? La involucración pues que haya pues hacia esa visión, ¿no? De conocimiento del mercado del arte, del mercado y el entorno de la cultura, ¿no? En el aspecto de los ayudantes hemos fijado directamente lo que es la figura del galerista, ¿no? El galerista como esa parte tan importante que nos ayuda a entender, ¿no? cómo adentrarnos y cómo desarrollar, pues en este caso, pues nuestra historia, ¿no? En la parte de recursos hemos considerado tanto la parte propiamente de galeristas y de mecenas como punto fundamental para que podamos llevar adelante nuestra historia, y también hemos involucrado la parte pues más digamos innovadora, como son las redes sociales, todo lo que es la parte del marketing digital, ¿no? Que al final nos hace tener pues esa difusión y esa visibilidad que querríamos para nuestra historia, ¿no? En cuanto a las barreras que claramente destacamos sería pues toda una parte pues económica, una parte pues en este caso pues incluso, ¿no? Que también aportamos como una propuesta pues a nivel de espacios, a nivel, ¿no? de opciones que podamos tener para dar a conocer pues nuestra historia.
Y como final de feliz, pues bueno, nos quedamos con un punto bastante optimista de que esto pudiéramos llevarlo a cabo, contando con todos los recursos y que al final pues pudiéramos desarrollar nuestra historia. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Val, doncs continuem, ara ja tenim els arquetips, és que crec que cada cop que ens apropem aquí, els arquetips o els components de la nostra història, ara li donarem una mica de forma a través del guió. Evidentment tenim molt poc temps, avui simplement es tracta de poder posar-vos o de conscienciar-vos que tenim elements per poder crear el nostre relat, aquest és un, existeixen molts altres, però per no començar amb el paper en blanc, si fem aquest exercici de l'heroi a l'antiheroi, segur que ens ajuda a explicar el nostre storytelling. Moltes vegades el que ens passa quan intentem transmetre la nostra història és que hem viscut tanta història, valgui la redundància, que volem explicar moltes coses i al final no ens adonem que al final la gent es queda amb un o dos elements o dos missatges. I això el que t'obliga també és a poder decidir. Comunicar al final és decidir què és allò que sí que comunicaré i què és allò que no comunicaré. I no per això significa que sigui més o menys rellevant, però al final sí que hem de seleccionar quina és aquella història que realment apel·larà o interessarà a la nostra audiència. Amb la qual cosa aquest exercici ens ajuda a poder fer aquesta discriminació i saber quins són realment els veritables protagonistes per poder-los donar el pes que es mereixen. Com us deia, ara farem una petita pràctica del guió. Es tracta al cap i a la fi de donar-li aquest fil conductor a tots aquests elements. Alguns de vosaltres ja de manera espontània ja començava a explicar la localització, perquè Sitges és un lloc, no sé què. Al final són elements que ja formen part del propi relat i de la pròpia història. Ara es tracta d'elaborar una mica més i de donar-li aquest fil argumental. Aquí tenim molts referents quan parlem del guió. Ell, el que deia, l'Alfred Hitchcock, per ell el més important quan feia una pel·lícula és que només necessites tres coses. Deia, la primera és el guió, la segona és el guió i la tercera és el guió. I és veritat, perquè tu pots tenir molts elements de la història, com les que acabem de veure ara mateix, que depèn de com tu les expliquis, si ho fas d'una manera o d'una altra, que siguin radicalment diferents. Amb la qual cosa és important no només saber quins són aquells elements, sinó com ho estem explicant i a través de quin guió. Com us deia, existeixen algunes estructures clàssiques, com podrien ser les cronològiques o alguns estils que també són més clàssics, però també podem innovar, inclús en aquest sentit, amb la qual cosa el guió és molt important. De la mateixa manera, també Charles Chaplin el que deia és que el meu mètode per trobar l'argument d'una pel·lícula és ben senzill. Jo el que faig bàsicament és que poso la gent en diferents problemes, en diferents merders, i faig que es puguin en sortir. Inclús el que deia és que per ell el més important d'una pel·lícula, del guió d'una pel·lícula, és el que passava a l'inici, allò primer, que és la situació de partida, el que passava al final, i després pel mig passaven coses, que era ficant aquest merder a la gent. Amb la qual cosa és molt important saber d'on partim o quin és aquest punt d'inici del nostre guió i saber també on acabarem. Si no sabem on acabarem, difícilment podrem fer el nostre guió de la història. Per això ja us deia de començar a pensar en aquest final, perquè si no tu comences a enrotllar-te i a explicar coses i no saps realment on vols acabar. Partirem d'una estructura molt clàssica, que és l'estructura d'Aristòtil, vull dir que sí que és realment molt clàssica, però és que és la que s'acostuma a utilitzar amb els guions, no només de les pel·lícules, sinó en molts altres guions. Que com sabeu, normalment una història té tres actes diferents. El primer acte, que seria aquest plantejament o aquest punt de partida, normalment comencem, es pot utilitzar una situació amb una pregunta dramàtica, jo què sé, què em passarà amb la meva vida si aquest sector hi ha tanta crisi i el tema polític és tant no sé què, o es pot començar amb una altra pregunta dramàtica que també sigui més positiva. Això per mi és un gran repte i com puc superar tot això perquè sé que el que vull aconseguir és això, en concret, amb la qual cosa hi hauria aquest plantejament i que és el detonant al cap i a la fi de tot el que ve després. Després tenim el segon acte, que és el que té més gruix, que és el que seria el nus, i aquí hem de veure que hi hagi també algun punt d'inflexió, és a dir, comencem d'un plantejament inicial, després hi ha aquest punt d'inflexió en el que el nostre heroi, l'heroi de la nostra història, li passa alguna cosa que té a veure amb aquest plantejament, per sort es troba amb aquestes barreres i aquests elements que hem pogut veure amb la nostra història que li fa difícil, però sempre hi ha algun punt d'inflexió durant aquesta història. I finalment anem a aquest clímax o aquesta resolució final on arribem a aquest final feliç perquè gràcies a l'ajudant de l'heroi i gràcies a aquests recursos, etc., hem pogut aconseguir o hem pogut fer que el nostre heroi o la nostra heroïna, que també pot ser una comunitat, els heroïns i les heroïnes, hagin arribat a aquest clímax i a aquest final. Amb la qual cosa
Això és el que treballarem bàsicament ara. Us donaré com a xuleta bàsicament aquesta estructura perquè la pugueu treballar i poder-li donar forma a aquesta història, amb aquest inici, amb aquest nus i amb aquest desenllaç, però sobretot abans de començar-la a escriure, entre cometes, o explicar-la, tindrem després un minut per poder-la compartir entre tots, o 2 minuts màxim, vull dir, no es tracta aquí d'explicar una història molt llarga, però sobretot és primer identificar, abans de començar a escriure-la, què és allò que vull transmetre exactament amb aquesta història. Quin és el públic al qual li estic explicant aquesta història, perquè potser, depenent del públic, si aneu a col·leccionistes, si aneu a artistes, canviarà radicalment la història, amb la qual cosa també determinar quin és el públic al qual us esteu adreçant. Després, a quina conclusió vull que arribi, és a dir, quan jo li expliqui la història, més enllà del que jo estic transmetent, quina conclusió vull que arribin quan estiguin sentint aquesta història, quin és el pensament que vull que els hi vingui al cap i sobretot també quina acció vull generar. Quan estem comunicant i quan estem transmetent una història, en realitat estem apel·lant, com us deia, als sentiments, i els sentiments ens porten a l'acció, bàsicament, amb la qual cosa també quina és aquella acció que vull generar quan estigui explicant la meva història. Aquí també, si voleu, que no tenim molt de temps, però això també hi ha de cara a futures coses, també podeu pensar en molts altres elements per poder enriquir la història, des de quin és l'estil que vull escollir, si vull que sigui un conte, si vull que sigui una fàbula, si vull que sigui històrica, quins són els recursos retòrics que puc arribar a utilitzar, des de metàfores, hipèrboles, si hi ha alguna frase feta, per exemple, que potser formi part de la vostra galeria, és un element que també podeu utilitzar per poder enriquir la vostra història. Aquí sempre es diu que mai es fan les coses com a mai s'ha fet així, doncs això no entra a la nostra casa. Nosaltres sempre innovem. Doncs potser és una frase feta que forma part de la vostra història. Després definir l'ordre, com us deia, que pot ser des de cronològic a seqüencial o des d'un problema o com hem arribat a la solució, hi ha diferents, i després el format, que ho pots fer a través d'un vídeo o simplement per poder-ho explicar en un fòrum com el que tenim avui o a través de les vostres xarxes socials o quan feu la intro a una exposició en concret, vull dir, també saber quan ho podreu transmetre per poder-ho fer. Amb la qual cosa ara farem això. Aquí també simplement us ho llegiré perquè també ha sortit tot desconfigurat, alguns dos i dons de coses i coses a no fer quan estigueu explicant una història, no només per ara sinó en termes generals. Com us deia, hi ha coses que ja estan dites però és a mode de resum. Tenir en compte la teva audiència, com dèiem, molt important, identificar el que se'n diu la moraleja, és a dir, al final tota història també té un aprenentatge i és important identificar aquesta moraleja. Després, inspirar-te en les pròpies experiències, és a dir, de com tu estàs connectat amb aquella història i això et farà arribar molt més encara a les persones a les que els estigui transmetent. La pregunta dramàtica o aquesta situació dramàtica hem de partir d'un problema i quan parlem problema no parlem de problema literal, a vegades problema és de com puc aconseguir en realitat un repte, però sempre aquesta pregunta dramàtica, a l'utilitzar temàtiques que siguin universals i que apel·lin a la gent i que no parlis de coses que siguin molt desconegudes perquè al final no estàs connectant i no estàs anant a l'imaginari col·lectiu, allargar el misteri al màxim que puguis perquè si no la gent deixa de perdre l'atenció, amb la qual cosa sempre quan més triga el nostre heroi en arribar a aquest final feliç més estaràs allargant el misteri, ser honest també, tancar la història, és important abans que li he dit a una noia a tu, ai no m'ha dado tiempo, digo, bueno, acaba, el quedar-te amb allò de, bueno, i això com acaba, no? O sigui, de la mateixa manera que s'ha de generar tensió, també és important tancar aquesta tensió, no? Si no és com, bueno, i al final què, se'n van sortir o no se'n van sortir, no? La qual cosa s'ha de tancar aquesta història, el ser honest, que això bàsicament es tracta de parlar en realitat de coses que siguin teves, que no t'estiguis inventant històries, més que res, no perquè no diverteixis, sinó perquè potser no arribes tant, no? Al final se't nota quan no estàs parlant de tu. Després, coses a no fer, que no et facis a tu o a la teva galeria com a protagonista o com a heroi, normalment sempre és parlar més des d'una tercera persona. Després de no accedir-te en molts detalls, no et centris en arguments que siguin excessivament racionals o només racionals, no anar en contra de la percepció també, que al final la gent és el que percebeix, com us deia, en aquesta batalla de percepcions. No diguis el que no fas, o sigui, al final ser coherent, és a dir, si tu veus un model o un storytelling d'una galeria que després no es correspon amb la realitat quan la gent ve a visitar-la, doncs evidentment hi ha alguna cosa que està fallant. O sigui que això també és important, no fer overpromise, és a dir, no dir més coses que fas de les que realment són,
sinó també pots generar falses expectatives al cap i a la fi i després deixar també una porta oberta, no? Amb tota història, és a dir, que hi hagi una continuïtat, no? És una història que ha de ser o de mantenir-se al llarg del temps. Vale? Això simplement petit tips. Amb la qual cosa, com us deia, ara us repartiré això a mode de recordatori perquè feu aquesta història que heu d'explicar en un minut i mig. Vale? Així que ja teniu els elements, jo ara passaré també pels grups per ajudar-vos, però bàsicament es tracta d'explicar com expliqueu moltes altres històries. Vale? Dono per aquí un parell agafeu-ne un parell, simplement. És la típica estructura, tampoc, però és per... Vale, això... Això simplement com a partir de... Espera, un segon. Doncs ara la... Us deixaré 5 minuts i després ja ho posem en comú ja per acabar. De res.
Una cosa, per si us serveix, hi ha un grup aquí que ha començat a plantejar-se la història en funció d'una pregunta, que és per què canvien el nom de la seva galeria. Ho dic perquè no tots hem de compartir la mateixa història, però començar per una pregunta i respondre a aquella pregunta a través de la història és una bona manera de poder començar a plantejar el guió, simplement si us serveix. Han passat 5 minuts, queden 5 minuts més i compartim.
Bueno, anem a compartir-ho ja. Comencem per aquell grup d'allà. La resta escoltem ja s'ha esgotat el temps. Ara ens expliques la vostra història amb els components que hem vist abans. Bàsicament és contestar les 4 preguntes. Però amb una història. Fent la història, clar. No estàvem aquí atentos. Comencem per allà i llavors ja... No, perquè vull que escoltem tots, no passa res. Explica la història com l'heu fet vosaltres i després ja anirem a la resta. Bàsicament la història és que no hem fet història i el que hem fet és centrar-nos a contestar les 4 preguntes. Ens hem centrat en el meu projecte, que fa 6 mesos que vam començar i, com he dit abans, el que fem és ajudar artistes emergents. Què volem transmetre? Volem transmetre bàsicament que l'art no és només un àmbit reservat a segons quines èlits o que necessites tenir molts diners per poder gaudir de l'art i comprar obra original, que també és possible fer-ho d'una altra manera i amb uns altres preus i de més. El nostre públic bàsicament són aquelles persones que mai a la vida havien estat interessats en l'art i que bàsicament els podem arribar, posem l'art on ells van. Són aquelles persones que no aniran a una galeria o no aniran a un museu o no llegiran un llibre d'història de l'art, sinó que aniran a un hotel o un restaurant i veuran una obra d'art amb una història, amb un storytelling darrere, que com veus no sóc jo el que prepara del meu projecte el storytelling, que els fem empatitzar amb el nostre projecte. Llavors el meu públic seria aquella gent que mai a la vida s'hagués plantejat anar a una galeria o informar-se per l'art. A la conclusió que vull arribar o que vull que arribin és això, que l'art no està reservat a segons quines èlits i que és possible comprar obra original a bon preu i en lloc de gastar-ho en, jo què sé, amb un altre bé que no té sentit, doncs ho gastes amb l'art. I l'acció que vull generar és canviar una mica tot. Nosaltres diem que volem fer revolucionar una mica tot i que la gent compri i democratitzar l'art, fer-ho més accessible. Molt bé, semblava interessant la història, llàstima que no l'haguem acabat de construir, però sí que es veia més o menys els elements. Vull dir, teníem un personatge molt identificat, que és una persona que potser consumeix durant el seu temps un altre tipus d'oci, per dir-ho d'alguna manera, o amb un altre tipus d'elements culturals. Vull dir que teníem allà un personatge clarament, amb unes barreres també, que és potser aquest desconeixement i de dir, jo prefereixo consumir un cinema, amb una altra cosa. Vull dir que es podria haver fet una història com les que veurem ara, que m'han fet cas, espero. Anem aquí, va. Aquí partíeu d'una pregunta, que la pregunta és per què heu canviat el nom de la vostra galeria. I la resposta és a través d'aquesta història meravellosa. Bé, sí, la història comença a partir del canvi de nom de la galeria Elambe Contemporary Art, que dirigeix la Cecília. El detonant d'aquest canvi de nom va ser que la Cecília es va donar compte que és un nom que ja porta molts anys funcionant i que potser no l'acaba de representar i que té un passat, llavors no és tan personal i que és el que a ella li agradaria transmetre a través de la galeria, ja que davant del client, ella, com estàvem discutint ara, el que venem és art i s'ha de vendre de persona a persona, no vol que una persona li compri el logo, sinó vol que li compri a ella, que digui, l'he comprat a la Cecília, no l'he comprat a Elambe. Llavors, el detonant és aquest, el voler canviar el nom i que sigui més personal, que la galeria la representi en ella. Llavors, l'inici del nostre canvi seria per aquesta raó i llavors el primer punt de gir seria la confrontació que ens trobem, quin nom. Teníem moltes preguntes,
què impliquen els noms que a nosaltres se'ns venen al cap, què transmeten, perquè clar, ja tenim una imatge marcada, ja tenim una imatge definida, la gent ens coneix. Si ho canviem, com s'ho prendran? Si, per exemple, posem el nom de Cecília davant, que és el que dèiem en un món també molt masculí, com s'ho prendrà la gent, què és més professional també, quina imatge donem a l'hora de canviar. Si, per exemple, hem estat fins ara hem començat el 9 any amb exposicions i tot això, si ara de cop canviem el nom, més aviat és això en resum, com s'ho prendria el món amb qui ens relacionem. Llavors, l'imaginari col·lectiu que a nosaltres ens envolta, com ho rep i també com ens afectaria això de rebot a nosaltres. Després la resolució, que esperem que sigui un final feliç, vindria després del segon punt de gir, que seria un cop decidit el nom, haver-ho consultat amb altra gent, sobretot el que la Cecília acabi decidint, que surti bé. Exacte. Perquè el tema està en Cecília Lovell-Sundqvist, Cecília Lovell, Lovell-Sundqvist, perquè a nosaltres ens interessa que hi hagin els dos cognoms, perquè el primer és francès, el segon és suec, la internacionalització que això representa per la galeria és molt important. Llavors, com ho fem? Els 3 noms és molt llarg, com s'acabaria dient? És molt complicat, no? Llavors, elles dues també ens han dit com ens han ajudat a veure com... Clar, si es diu Cecília Lovell-Sundqvist, potser llavors la gent acaba dient doncs, la galeria Cecília Lovell, perquè el segon cognom és molt llarg i complicat. Llavors, un cop decidit això, el nostre final, doncs, començar el canvi de nom, perquè no és un projecte curt, començaria el gener, com ha dit abans la Cecília, però es pot allargar el que sigui. I més que res que ens servís com una estratègia per obrir-nos, que ha de ser que es vegi un negoci més pur, més directe i sobretot per internacionalitzar. Aquí sí que hem vist més històries, sí que quan explic, clar, encara estem cuinant aquesta història, amb la qual cosa encara es veu la cuina, no? I vas explicant què és el que veurem. Bueno, doncs al final serà aquest, el segon punt de gir serà aquest altre, doncs es tracta de començar a explicar la història primer en primera persona o primera persona de nosaltres i no explicar què és el que hi ha, allò que explicaré, sinó explicar-ho directament, no? I aquí és realment quan estarem explicant la història, però és normal perquè estem en procés, no? O sigui que un pas més seria explicar-ho sense explicar doncs això, no? Això és el final. Per aquí? A ell. Nosotros seguimos con el tema que cogimos antes, o no un caso concreto de una galería o una propia, sino el concepto pues, del arte contemporáneo y más enfocado al arte urbano que comentamos antes. Entonces, la pregunta dramática sería nuestra artista que se pregunta pues, cuál es mi lugar en el mercado del arte más concretamente. O sea, un artista que ya tiene su línea de trabajo, pero no sabe cómo llegar a la gente, al público, o sea, al comprador. Y entonces, ¿qué es lo que quiere transmitir? Pues quiere romper un poco con las barreras de esa visión que hay de arte, digamos, un poco más alto y arte callejero un poco más bajo. Y aquí entra en juego pues, nuestro héroe, que es el galerista también, que quiere pues, tomar ese desafío y intentar abrir un poco las puertas a otro tipo de cliente o a otro tipo de público. Lo que hemos comentado es que es muchas galerías, sobre todo aquí, a nivel internacional es distinto, pero aquí pues el público que viene a la galería son pues, estudiantes de bellas artes, artistas o coleccionistas. Es muy difícil abrir las puertas a un público más general, cosa que el arte urbano y el arte callejero hace. O sea, con el arte urbano tú realmente pues, atraes a un público que no necesariamente es apasionado de arte o estudiante de historia del arte. Y entonces pues, el galerista, con la ayuda del artista, que es un poco su héroe, pues abrir las puertas y llegar a otro tipo de público. Y entonces en esta fase pues ganan los dos, porque el artista llega a encontrar su sitio en el mercado a través de la ayuda del galerista y el galerista llega a un público más grande, a ampliar sus clientela o su público en general a través de la obra del artista. Y es un poco el ejemplo de Okuba,
de Okuda, que es un artista pues, que era un artista callejero, desconocido al público más fino del coleccionista, hasta que un galerista lo vio, lo encontró y decidió pues, exponerlo en su galería, y ahora es más... sí. Exacto, entonces pues la conclusión sería cambiar la visión sobre el arte urbano y cómo la galería abre las puertas, digamos, a nuevas tendencias. Más o menos. Un aplauso para los tres grupos. Moltes gràcies a tots. Avui simplement era un primer tasteig per poder conèixer aquesta tècnica de l'storytelling. Com us deia, avui no es tractava de sortir tots amb el nostre storytelling, però sí tenir petits elements per poder començar a fer-lo. I teníeu aquestes dues eines de l'heroi i antiheroi i després aquesta estructura amb aquestes 4 preguntes. Però es tracta d'anar un pas més enllà perquè avui hem fet la cuina i ara hem d'anar a aquest pas, com li deia abans a la Marta. Qualsevol cosa, moltes gràcies. Us deixo amb la següent sessió i res, merci per haver-me convidat i espero que hagueu passat una bona estona. Jo m'ho he passat molt bé. Merci. Moltes gràcies.